Us felicito perquè avui tindreu un certificat que us declara com a expertes en la llei d'igualtat. No un curset, com aplicar un article, un tràmit... No. Expertes en aplicar i desenvolupar la llei d'igualtat. El més important quan plantejàvem l'escola d'igualtat era que les persones que fessin aquest curs sortissin amb unes eines que poguessin aplicar de manera molt pragmàtica. I recordo també que una de les coses que més m'acomplexava fent plans d'igualtat era el tema de la comissió negociadora. I mira, just ahir vaig tenir la constitució d'una comissió negociadora que va anar tot bé, tot molt senzill, tot molt fàcil, i quasi em venien ganes de dir, bueno, però fiquem una mica més complicat perquè jo pugui demostrar tot el que he après. I gràcies a les formadores i a com ha estat organitzat el curs, ha fet realitat que puguem fer un pla d'igualtat. Per mi l'expectativa era tenir una idea general de lo que era un pla d'igualtat, però no m'hagués imaginat poder tenir finalment un pla d'igualtat construït i acabat per una empresa com Ferrocarrils. Han après coses que en cap lloc se'ls havia ensenyat. Han après la manera de com detectar situacions desiguals que potser en un principi no eren capaces ni de percebre, i amb aquestes classes, amb aquesta escola d'igualtat, convertim les coses en fàcils. Un cop tenim les ulleres liles posades, el canvi és possible i és relativament fàcil. És només ganes de produir aquest canvi. I això és el que ens dona l'escola d'igualtat.